Que ningú no s'equivoqui, que ningú no es confongui. Si avui els presos i les preses polítiques són fora, és perquè l'Estat no ens ha pogut aguantar més dies dins la presó. No han sigut capaços, no han pogut, per la pressió d'Europa, però no han pogut tampoc per la pressió dels catalans i les catalanes. Així que moltíssimes gràcies, amics i amigues. Moltíssimes gràcies de tot cor. Ens ho volien fer perdre tot. Ens ho volien fer perdre tot. I l'únic que ens han fet perdre ha sigut la por. Avui els catalans i les catalanes no tenim por. Que en prenguin nota aquí, a Madrid i allà on sigui necessari. I que ningú es confongui. Seguirem exercint cadascun dels drets condemnats pel Tribunal Suprem. Seguirem exercint el dret a manifestació pacífica i no violenta. Ens seguirem reunint. Ens seguirem reunint per protestar contra tots els poders, el poder legislatiu, l'executiu i també el judicial, perquè estem en el nostre dret de protestar davant de qualsevol injustícia, perquè n'estem tips de gent que s'hagi de morir abans d'un desnonament. No callarem mai i sempre seguirem endavant.